hi ha el Rig, hi ha el Per a l'Hombro... El cinema vol seguir creixent a Reus. Després de l'èxit de Timecode, l'ESIR es troba en un any d'impàs. Ha fet canvis en l'oferta formativa que han tingut una repercussió en les matriculacions, malgrat que en un primer moment el centre va registrar un augment d'alumnes. A dia d'avui, però, la xifra s'ha vist rebaixada lleument. Tot i això, des de la direcció, consideren que el pas de Timecode per la catifa vermella ha tingut un efecte positiu en l'escola. Ha repercutit de la millor manera possible. No només hem guanyat visibilitat a casa nostra i a tot l'estat, sinó que diria que a nivell internacional. Pensa que actualment tenim un alumne de guió que ens ha vingut al Canadà, ens ha vingut a l'altra punta del món. Vull dir, això és fantàstic i esperem que es repeteixi. De fet, estem rebent peticions de Llatinoamèrica i pràcticament d'arreu del món estan interessats. Entre les novetats d'enguany cal destacar el màster de creació, que opta pel desenvolupament complet d'un curtmetratge per cada alumne inscrit. Els alumnes estan pràcticament tot l'any convivint aquí dins, tancats, perquè cadascú fa la seva pel·lícula, fa la seva primera òpera prima, diguéssim, i aquest curtmetratge es treballa des del primer dia que entren a l'escola i té la particularitat que cadascú, a més, forma part de la resta dels curtmetratges dels seus companys en diferents rols principals. De cara a l'any vinent, però, l'oferta formativa no es congela, sinó al contrari, s'aposta per ampliar-la. Afegirem un parell de cursos més. És la primera que en parlo, de fet, però és molt interessant. Preparem un curs que li hem dit directament un curs de rodatges. Aquest any, amb els diferents alumnes hem anat a competir als minicurs de diferents festivals. Ens ha donat molt bon resultat perquè ens hem adonat de que eren una manera de fer cine ràpida i de molt d'aprenentatge, no? Llavors estem plantejant un curs perquè els nostres alumnes plantegin entre 8 i 10 curtmetratges durant un any, que això és fantàstic, no? Per ara, les sensacions de l'alumnat són bones. Això és una escola més petiteta, que em podia proporcionar el que jo volia, que era acabar fent un projecte audiovisual interessant, que m'interessés i que al final me l'estimés molt. Tot plegat s'emmarca també en la recent presentació de la Reus Plató, una iniciativa plantejada des del govern municipal, on segons Villanueva no s'han entès totes les parts implicades. Nosaltres portem 4 anys a la ciutat, personalment m'estimo molt la ciutat. El que passa és que una cosa és la ciutat i l'altra cosa són els organismes públics, els organismes polítics. Ho hem intentat col·laborar, hem intentat... Creu-me que quan et dic que ho hem intentat i no ens ha sortit bé, no en sabem. Jo crec que més enllà de la falta d'entesa o falta de bona fe o mala fe, simplement és que no en sabem. No, nosaltres tenim sang d'autònom, sang d'emprenedor i això xoca directament contra l'estatisme més burocràtic. Més enllà d'aquest projecte, l'ESIR treballa de manera independent per enfortir el seu nom i la seva presència al sector cinematogràfic.